En primer lloc, evidentment, una benvinguda a l'honorable president de la Generalitat. Agrair també la presència dels regidors i a tots els convidats i veïns d'aquest poble. Moltes gràcies per venir a aquest primer acte que donarà inici a tot un any de petits o grans esdeveniments per poder commemorar el 50è aniversari del concurs de focs d'artifici. Evidentment, primer, comunicar-los que el retard es deu a que el nostre president fins a última hora ha estat al Parlament, fent tasques, evidentment, de president de tots, i això ha provocat un petit retard. El que fem és donar inici a aquest 50è aniversari del concurs de focs, i per fer-ho li demanaria a una persona, a més de molt estimada de la nostra vila, d'aquelles persones que quan comencen a parlar, comencen a explicar-te història en majúscules, que serà la persona que ens farà possibles entendre's una mica més com hem arribat fins a aquest punt i fins a aquest moment. Per això li demanaria a l'estimat Aitor, sisplau, que s'acosti. Molt honorable president de la Generalitat, senyor Quim Torra, il·lustríssim alcalde, senyor Àngel Canosa, exalcaldes, regidores, regidors, membres de la comissió tècnica, bon vespre a tots. El 1897 hi ha una altra referència, seré la segona més antiga, la del diari de la Talaia. Se dispara un bonito ramillete de fuegos artificiales por un renombrado pirotécnico. Encara no sabem el nom del pirotècnic, de moment. I ja iniciat el segle XX, el 1906, Josep Alemany i Borràs, un home de lletres, un home molt catalanista, funda el diari La Selva, i aquest diari comarcal, el 1906 fa una ressenya preciosa dels focs de Blanes. I diu, hi havia un catafalc de focs artificials, i arreu un ambient d'alegria i la regeneració de Blanes que comença. Per concloure l'acte, evidentment, no podíem fer quelcom millor que demanar-li al nostre president que sigui ell qui doni la seva aportació a l'acte d'avui i agrair-li davant de tots vosaltres i en nom del Borro de Blanes el fet que hagi participat i presidit el primer acte en commemoració. Molt bé, moltes gràcies, alcalde, regidores i regidors. Aitor, a tots, molt bon vespre. Jo no puc fer aquesta lliçó erudita que acaba de fer l'Aitor explicant els focs de Blanes, però potser sí una visió més personal, perquè és possible que no me n'hagi perdut cap d'aquests 49 concursos i per tant jo crec que els he vist des de la platja de Sabanell, els he vist en alguna ocasió pujat en algun barco, des dels pins, els he vist des de la terrassa dels apartaments que tenen els pares per aquí, els he vist amb amics, quan érem molt joves, els he vist amb els meus fills, els he vist amb els pares, els he vist amb els avis. D'alguna manera els focs de Blanes sempre ha sigut part de la meva vida com la festa major. Jo crec que també no he faltat mai a la festa major de Blanes, perquè sempre ho he dit, ho sabeu, venir a Blanes per mi és un retorn a la infantesa i mai has estat tan feliç a la vida com quan has sigut un infant. I per tant, Blanes significa això per mi, significa alegria, llum, significa els focs, significa també quan la meva filla gran, doncs allò que sortia espavordida pel soroll dels focs, doncs intentar calmar-la i tu penses, home, no pot ser que em surti una filla que no s'espanti davant dels focs, no? O dels petals. Per tant, estic molt content, agraeixo també molt a l'alcalde que hagués volgut venir també al Palau de la Generalitat, ens vam trobar doncs farà poques setmanes, em va comentar tots els plans que té la vila de Blanes per celebrar
aquest 50è aniversari. Podeu comptar amb el suport absolutament incondicional del president per ajudar tot el que pugui ajudar. I per tant, alcalde, disposem-nos a celebrar doncs, aquest cinquantenari amb tota la il·lusió, amb tota la força d'un espectacle bellíssim i que no es pot fer en un lloc millor. Jo, quan a vegades, any rere any, doncs, ens ve el típic comentari incorrecte políticament, però vaja, veig obligat a dir-lo. Quan any rere any veiem per TV3 doncs, els focs de la Mercè, que estan molt bé i són molt bonics, doncs un pensa que aquí carai, que els focs de Blanes són molt millors. I per tant, espero que els veiem un dia a partir d'aquí. Jo m'hi puc estar, president. Ningú ha escoltat lo de la Mercè, eh? No. Dit això, li demanaria a tots els assistents que ara se'n vagin al front de l'Ajuntament, a la façana principal. El que farem, si li sembla bé, senyor president, serà disparar 5 dispars d'honor en commemoració cada un per cada una de les dècades que comencem a celebrar, i d'aquesta manera també donarem el primer acte, no només a la inauguració, sinó el primer acte real, que mirarem que sigui recuperar una vella costum, que de mica en mica també aquest poble necessita recuperar velles costums, i igual que en aquell temps en Domènec Valls, pare de l'estimat Quim Valls, va regalar al nostre poble el concurs d'artifici, mirarem entre tots regalar-li moltes més dies i nits de joia i alegria. Si plau, senyor president, anem al balcó. Aquí amb l'alcalde de Blanes.